Busca el que és més fonamental, les coses simples i vitals. Oblida't de problemes i inquietuds. Si busques el més essencial, a la natura hi trobaràs tot el que necessites sempre a punt. I és que vagi on vagi, On vols anar? sé que lluny d'aquí Digues. no hi ha res que iguali al lloc on visc. L'abella em diu amb un bronzit que va fer mel només per mi. Si mires sota les pedres bé, hi pot haver un bon formiguer. Au, va, tasta-les tu. Gràcies, Balú! Les coses bàsiques al món són sempre a punt. Són sempre a punt. Ai, Balú, em sembla que no la vull tornar a veure mai més, aquella nena del poblat. No, esclar que no. Només compten els ossos a partir d'ara. Sí, i tant! Ei, te'n recordes de tot el que em vaig ensenyar? Esclar que me'n recordo, Papa Os. No, no, no. Si vols collir una figa, has de recordar que n'hi ha amb espines que fan molt de mal. Tu has d'agafar-la mai amb la mà per no prendre mal, punxa-la amb un pal. Però si és molt grossa, deixa el pal, perquè, francament, potser ja no et cal. T'ha quedat prou clar el meu truc? Les coses bàsiques al món són sempre a punt. Són sempre a punt. També per mi? No les suporto gens, les cançons amb aquests numerets de ball.